Tindrem és un Ateneu d'uns 1.500 metres quadrats, molt important dins de l'Eixample. És un espai, la veritat, preciós, que es convertirà en una de les grans referències socials, culturals d'un barri on, a més, hi ha molta pressió turística i on és més important que mai que es pugui mantenir aquest teixit veïnal viu. Ja teníem un altre espai, que era l'espai 210, i aquest Ateneu vindrà a complementar aquest altre equipament, i ja dic, s'ha de reconèixer tot el mèrit del moviment veïnal, que ha pressionat molt i s'ha organitzat perquè això fos possible. El barri que s'ha de dir que la seva família tenim un ric teixit veïnal. El problema que sempre hem tingut és que estava molt dispers i de vegades ens costava trobar-nos, i per això pensàvem que un Ateneu popular era la solució ideal, no només per les entitats, sinó per tota la ciutadania, perquè aquest serà un Ateneu obert a tothom.